Estoy muy honrada de estar aquí con semejante mesa. Me gustaría que dieran el punto de vista muy personalizado, ¿vale? O sea, desde el punto de vista de la dirección de un instituto o de un área importante, dirección médica, dirección de enfermería y el departamento de calidad. Y lo que realmente quiero es una visión, como primera pregunta me gustaría hacerles es que qué barreras ven desde el punto de vista de cada uno para que podamos poner en marcha la filosofía Riker en nuestro hospital. El orden me da igual. Empecemos por ahí, por Gemma. Sí. És que ens hem confós amb la pantalla de... No passa res. Bueno, jo, mira, escoltant el doctor Varela, que ja ens has dit moltes coses, i també que he estat manegant molta informació i col·laborant amb vosaltres al CEDIS, el document de posicionament del Riker, jo, el primer és que ens ho creguem. O sigui, que hi ha coses que podem deixar de fer i per tant ens hem de qüestionar que si el que fem és val o no val. Per tant, és un tema com de creença interna. O sigui, o te lo qüestiones o no te lo qüestiones. És a dir, aquí intervé el factor humà, és un tema d'actitudinal. I aquí dos branques. La branca professional, metges, infermeres, treballadors socials, bla, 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 tots els que estem, i l'altra branca de pacient també, d'educació a pacient. A vegades és, jo quiero más, quiero más, quiero más, no? I sembla que si haces más, lo haces mejor. Llavors, són aquests dos punts. El professional, tot basat en la pràctica basada en l'evidència, evidentment, no tenien que fer res que no fos així. Després, la fragmentació del sistema. I el sistema de normal està fragmentat, però a vegades a l'hospital encara més. I quan dic fragmentació, no em refereixo només al procés del malalt, sinó també dels diferents actors que tenen aquests malalts, que el procés pot ser un, pot ser el meu company, pot ser un procés digestiu, o el que ho posa de la malaltia inflamatòria, o el del trasplantament de fetge, m'és igual, però dius, hi ha diferents actors que no haurien d'estar fragmentats dintre del propi hospital per no parlar de l'atenció comunitària o atenció primària. Després, les limitacions tècniques. Hi ha coses, ahir un lliterer, hi vam tenir la jornada de recerca infermera, i un lliterer va presentar un treball que ens va deixar tots caos, que és simplement canviar una camilla ha comportat que s'estalvi no sé quants milers de moviments de lliterer que simplement aquests moviments, a part de fer mal l'esquena, etcètera, etcètera, em permet fer més intervencions només canviant la camilla i sense posar ni un lliterer més. I ho va explicar amb pèls i senyals que ens vam quedar caos. I després, això seria tècnica, i la tecnològica. Temes d'indicadors, coses, alertes, no? Que a vegades fan soroll però a vegades també ens avisen. I la comunicació entre nosaltres. Jo heu dit el del pacient, el pacient per deferència és optimista i ens don confiança, doncs pues, agafem-la. Muy bien, perfecto, gracias. Me ha gustado uno de los puntos que has tocado brevemente, solo para no enrollarnos, pero el tema de la fragmentación, ¿tú crees que el estar constituidos como áreas tipo instituto cardiovascular, instituto, ¿favorece o complica un poco esta continuidad en el proceso asistencial? Y esto es brevemente, porque sé que enfermería ellos funcionan diferentes a los médicos. Enfermería tiene un concepto mucho más transversal y es el personal de enfermería a nivel de hospital, mientras que los médicos vamos muy bien por nuestras áreas de trabajo. Y quería saber el punto de vista, a ver si... Elena, me acabas de hacer una pregunta que no sé si después... Bueno, brevemente. No, porque tendrá sus pros y sus contras, pero... Como lo acabas de decir, tiene sus pros y sus contras. Yo creo que funciona en cuanto a gestión de un conocimiento muy específico, pero la visión enfermera es muy transversal. La visión y la aglutinación de todos los miembros que intervienen en un proceso determinado. Luego, nos habíais dicho que nos haríais otras preguntas, yo me he guardado un poco. Sí, bueno, pues te dejo ya para que luego te... Bueno, Noemí, por ejemplo, si quieres compartir. Sí, jo puc afegir el que ha dit la Gemma i una mica responent a la pregunta que tu acabes de fer, no? Jo crec que en l'estructura de l'hospital, tal com estem organitzats, moltes coses ens afavoreix moltíssim i ens ajuda, però pel que fa a la comunicació, justament la verticalitat dels instituts fa que la informació de vegades no baixi de la manera que seria esperable, perquè tenim una estructura molt vertical, baixem de direcció d'institut, a cap de servei, a cap de secció d'unitat, fins que arriba a tothom.
i a tothom vol dir que potser la informació no ha arribat de la mateixa manera. Per tant, alguna vegada, segons quin projecte vulguem implementar, si és de més petita envergadura, diguem-ho així, no? Que afecta doncs, només a un servei o només a una petita àrea, és més fàcil perquè incideixes de la mateixa manera amb tothom. Però, en canvi, si és un projecte RightCare, però que és clarament transversal, com arribi aquesta informació doncs, pot quedar una mica doncs, desdibuixat. I això sí que crec que realment, en aquest aspecte, no en d'altres, potser no ens ajuda tant. Muy bien, muchas gracias. Perfecto. Antoni, por ejemplo, si quieres comentar algo. Sí, jo la resposta a la teva pregunta poder la plantejo d'una manera més conceptual que no pas operativa. No? Vull dir, tant la Gemma com la Noemí han parlat d'unes dificultats que sens dubte hi són, però recordo les primeres vegades que en parlàvem amb el doctor Varela, amb en Jordi, de com quan estàvem pensant en introduir aquest projecte del RightCare en l'hospital, teníem una preocupació important, i és que això s'interpretés de que són mesures d'estalvi econòmic. Moltes de les diferents estratègies, algunes que ha presentat en Jordi, són deixar de fer coses, més que no fer unes altres, perquè probablement tots estem convençuts que fem de més, de massa, a vegades inadequadament, amb uns resultats o amb una mala orientació, però que en certa manera una de les diferents línies, no l'única, és deixar de fer coses. No? I per tant, un podria interpretar que aquestes mesures es fan amb finalitat d'estalvi. Això hi van haver iniciatives en el nostre país a través de l'Essencial, que va néixer una mica al voltant de l'època de la crisi, i va tenir una lectura d'aquest tipus, que fos una manera que el sistema volia estalviar diners quan realment no és aquesta la finalitat. No? Per tant, encara que pugui ser una mica contradictori, perquè jo aquí ho estic plantejant en aquesta taula, crec que una iniciativa important per intentar vèncer això és que siguin iniciatives que no parteixin de la direcció, perquè moltes vegades a la direcció estem marcats, i crec que no és així, però és una imatge que podem donar, de que moltes de les actuacions que fem és per gastar menys diners en l'atenció dels malalts. No? Per tant, aquest tema conceptual de que no s'interpreti el RightCare com mesures d'estalvi crec que és important i podria ser una de les limitacions a l'hora d'introduir a la pràctica algunes d'aquestes mesures en un hospital. Yo agradezco precisamente porque es algo que me doy cuenta y que con quien hablo del proyecto RightCare para llevarlo de manera transversal al resto de los institutos es esa percepción que tiene la gente que sale de la necesidad de ahorrar cuando realmente es en invertir en lo que aporta valor, o sea, redirigir el dinero a lo que realmente ha demostrado aportar valor a los pacientes. Y finalmente, Faust, si quieres comentar tu punto de vista. Jo una mica, jo començaria per agafar el que havia dit la Gemma, que ens ho hem de creure realment que això és possible. I per creure'ns-ho realment doncs, hem de tenir primer informació sobre realment de què estem parlant. Aquestes jornades, per tant, són importants perquè la gent sàpiga què és el RightCare, de què s'està parlant i què vol dir aquesta corrent que per a l'hora de fer l'atenció, de programar l'atenció als nostres pacients. I hem d'estar disposats a canviar rutines i a canviar conductes que a vegades que estan més lligades a creences personals que altres coses. Llavors, en aquest sentit, a vegades ens falta informació de què és el que estem fent. És a dir, que tenim indicadors d'activitat que ens permeten veure quantes intervencions o quantes visites fem, però a vegades no mesurem prou bé la qualitat de la nostra actuació amb els malalts, dels tractaments que apliquem, els diagnòstics que fem, i per tant crec que és important que en l'hospital i que de forma transversal, com es deia, que si la fragmentació puguem disposar realment d'indicadors que ens mesurin la qualitat de la nostra feina, del que estem aplicant als malalts, i comptant, evidentment, amb els malalts. Això, si no ho tenim, difícilment veurem què és el que no estem fent adequadament i podrem posar mesures correctores. Perfecto. Pues propongo, ahora es el sentido inverso, aprovecha que estás hablando, para decirnos ideas o propuestas de cara al futuro, los próximos años, pero a mojarse, ¿eh? Cosas concretas o que crean que podamos hacer para Hi ha moltes coses per fer en aquest sentit, moltes, moltes. Jo crec que estem disposats a implicar-nos i involucrar-nos en aquest projecte i a creure que realment això és possible, és a dir, que hem de donar més poder als malalts a l'hora de prendre decisions. El malalt ha de ser realment el centre de la nostra activitat
i hem de ser capaços d'identificar aquelles oportunitats que tenim de millora. Jo m'ha agradat, per exemple, la presentació de l'doctor Varela, veure el de l'Aichom, perquè això realment és un camp que penso que dins d'aquesta corrent del Riker i impulsat pel Michael Porter, que pot ser molt important per millorar l'atenció que donem als nostres malalts, perquè realment té molt en compte el que és de valor pel malalt, no només pel clínic, es complementa molt amb el que és realment té valor pel malalt. Jo crec que això és molt important i després des de la Direcció de Qualitat ens ho creiem realment i estem intentant doncs, impulsar i liderar la implementació d'aquest tipus de metodologia a l'hora d'avaluar tot el que fem pels nostres pacients i doncs, hem començat a treballar-hi una mica, anirem més ràpid o més a poc, però jo crec que en el proper any jo crec que hem de donar un impuls en aquestes iniciatives i que l'Aichom ens pot donar un recorregut que pot afectar a moltes àrees i a molts processos d'aquí de l'hospital. Perfecto, yo soy consciente porque he colaborado con él, él está empujando con mucha insistencia y creencia en el proyecto y espero que salga adelante porque la verdad es que... Yo te agradezco, sí. No, yo solo no podría hacerlo porque no, es una feinada tremenda, no, pero va a trabajar, però tinc la sort de tenir gent dins la direcció que també s'ho creuen i que realment estan treballant molt, com pot ser la Roser Cadena o la Magali Castella, que realment estan donant un impuls molt important i que tenen molt clares les idees del que s'ha de fer amb aquest camp. Jo crec que en els propers anys aconseguirem grans coses que milloraran la qualitat de l'assistència dels nostres malalts. Perfecto. Yo he estado un poco dirigiendo esto. Si alguien quisiera hacer preguntas, que invito a que se levanten. Si no, al final, como nos quedarán, espero unos minutillos, damos la oportunidad al público también a preguntar a la mesa. Antonio, ¿qué crees que podemos hacer en los próximos años para tirar adelante el proyecto? A veure, jo continuo a partir de la primera reflexió que he fet. Jo crec que si volem fugir de que això es vegi que està dirigit o indicat o ordenat des de la direcció, crec que hem de potenciar l'efecte invers. I en aquest sentit jo crec que la creació d'aquesta comissió és un encert. Crec que és aquest hospital, a vegades en actes com aquest, ho he dit, el paper d'un director mèdic o suposo d'una directora d'infermeria és diferent amb altres institucions. Hi ha moltes institucions que són molt piramidals i que les instruccions venen molt de dalt cap a baix. En aquest hospital és just el contrari. Jo crec que la feina que tenim els que durant un temps, de manera temporal, estem a la direcció de l'hospital, és ordenar una mica, buscar un cert equilibri, a vegades harmonitzar, atemperar algunes iniciatives a vegades excessivament voluntarioses, per dir-ho de manera políticament correcta, però no és propiciar iniciatives, perquè d'iniciatives en tenim moltíssimes cada dia. Per tant, jo crec que aquest hospital, la riquesa és la seva gent, els seus professionals, que cada dia s'aixequen amb alguna idea nova per posar en marxa, i per tant, aquesta comissió té tot el sentit. És una comissió per afavorir, per impulsar, i que crec, si alguna cosa hem de fer des de la direcció de l'hospital, és creure'ns el model, creure'ns la finalitat, i donar-li tota la força que pot tenir. De fet, dintre dels diferents projectes que tenim en el pla estratègic, i aquest del Riker va néixer com un projecte transversal dintre el pla estratègic, hi ha una sèrie de projectes que estan liderats per coordinadors o coordinadores, en aquest cas la Isabel i la Colla, però els directius que ajudem a tirar endavant bàsicament actuem de facilitadors, perquè a vegades hi ha tota una sèrie d'aspectes que costen de posar en marxa. Per tant, la meva proposta seria que aquesta comissió, que va néixer dintre del Pla Estratègic 2016-2020, acabat aquest període, ja veurem quina forma li donem, però que continuï en actiu com element core per promoure les diferents iniciatives en aquest sentit. Me parece una idea boníssima. Helena, aprofito perquè si no jo me n'hauré d'anar per agrair tots els membres de la comissió. Aquest projecte, com va néixer, com deia el doctor Feu, hi havia poca gent que sabia el que era el Riker. Es va posar en marxa, molta gent s'hi va apuntar a la comissió,
alguns sense saber gaire bé el que era, gent que s'ha format específicament amb el curs d'en Jordi. Per tant, hi ha hagut molta gent aquí que s'hi ha dedicat molt de temps, s'hi ha deixat moltes hores, i crec que aquest seria el moment més oportú per agrair no tan sols a les dues coordinadores, sinó a tots els membres d'aquesta comissió, d'aquest grup, a dintre el pla estratègic, l'esforç que hi han dedicat. Gràcies, perquè és veritat que hi ha molta gent detrás del projecte i ressaltar-lo, bueno, se agradece. Una pregunta, perquè el projecte, el que propones, me ha gustat. ¿Cómo verías tú la forma de escalar, efectivamente, alguien que tenga buena idea, porque entiendo que no van a venir a tu mesa o a quien sea con todas y cada una de las ideas que tengamos, de filtrar, realmente ver en lo que se va a invertir, no se va a invertir, si realmente está la evidencia o no está la evidencia? Pero que yo entiendo lo que has dicho tú, que la dirección tiene la labor de facilitadora, tienes la visión más global del hospital, cómo funciona. Yo lo doy de mi punto de vista, que soy una cardióloga de un instituto, no tengo ninguna posición. Hay veces que una visión más global, algo que te parece que a ti que no es practicable, dices, pues mira, esto si se gestiona de esta manera o de la otra, que es la función de facilitador que cuentas. ¿Cómo lo verías de manera, o puede ser que digas, no, esto hay que pensarlo y más adelante lo hacemos? Pero yo creo que eso que has dicho es muy importante, buscar un mecanismo, alguna comisión o alguna forma de que cuando haya una idea que pueda ser potencialmente un proyecto de RightCare, alguien pueda ayudar a facilitar a que se ponga en marcha, porque ideas buenas en el grupo hemos tenido muchísimas. El problema luego es encontrar el tiempo, los recursos y la forma de tirarlo adelante según qué proyecto. Entonces, esa es la labor que quizá necesitamos de dirección. Sí. Yo creo que hay dos maneras d'abordar o com baixar a la pràctica o operativitzar una mica el comentari que he fet jo. Una és fent-hi pivotar sobre probablement la direcció que més té a dir, i sens dubte que és la direcció de qualitat i seguretat clínica. El doctor Feu ho comentava, que hi ha tota una sèrie d'elements dels diferents projectes que puguin sortir que pivoten sobre la qualitat o la seguretat dels malalts. Per tant, ja tenim una estructura totalment establerta en l'organigrama de l'hospital, que és la direcció que lidera el doctor Feu. Aquesta és una manera. L'altra és que moltes de les comissions que tenim a l'hospital són comissions que, entre les diferents feines que fan, són d'assessorament de la direcció, d'assessorament o de la direcció mèdica o de la direcció infermera, i per tant, probablement, aquest seria una manera. Com tu bé deies, idees n'hi ha moltes, però a vegades a l'hora de tirar-les endavant no tan sols és si hi ha pressupost o no, que desgraciadament aquest acostuma a ser un factor limitant, sinó també hi ha un tema d'oportunitat. I és cert que a vegades, des de la direcció de l'hospital, o bé per la relació que tenim amb altres hospitals, o amb les societats científiques, o amb el propi pagador, com és el CatSalut, pots veure que determinades iniciatives en aquell moment poden encaixar més que unes altres, o n'hi ha algunes que dius, escolta, aquesta no la podrem començar ni ara ni d'aquí 5 anys. Aleshores, veure, crear una comissió que tingui aquesta representació dels 15 instituts que té aquesta casa i que actuï, entre altres feines, d'assessorament o de fil conductor per fer arribar a la direcció d'iniciatives, probablement això pot ajudar. Perfecte, moltes gràcies. Pues, Noemí, des del punt de vista tuyo del instituto área, que es cambiar un poco. Des del meu punt de vista, jo crec que el que ha dit el doctor Castells està en línia en el que la majoria pensem, que és com fem arribar aquestes iniciatives que poden sortir d'idees que pugui tenir la gent. I després hi ha un altre aspecte. Jo crec que tots els metges de la casa, tots els professionals de la casa, s'ho creuen i volen el millor pels seus pacients. Per tant, estem davant d'una situació que en aquest aspecte ens afavoreix poder desenvolupar totes aquestes iniciatives. Què passa? Que per un professional és més fàcil fer que deixar de fer. I això és una realitat i ens hem trobat tots en alguna ocasió. Llavors, jo crec que aquest és l'aspecte clau que hem d'abordar. I una mica torno al que deia abans, com informant de què aporta deixar de fer i què aporta o no aporta, en aquest cas, fer de més a més. I si ho trasllado al meu àmbit, si ho trasllado a la cirurgia, per un cirurgià sempre és més fàcil operar si hi ha una indicació que no operar. I una vegada llegia, i no recordo on ho vaig llegir, però llegia que un bon cirurgià sap quan ha d'operar, però només un excel·lent cirurgià sap quan no ha d'operar.
i això ens costa un pèl més arribar-hi. I crec que la informació, no? La informació de què estem fent, com ho estem fent i per què ho estem fent és segurament el punt clau, no? Per arribar a poder explicar algunes situacions, alguns aspectes que ens farien deixar de fer coses que segurament afavoreixen més el pacient. I si ho porto a l'àmbit que no és mèdic, que no és quirúrgic, que és més mèdic, em ve al cap la limitació de l'esforç terapèutic. No, no vull entrar aquí en un berenjenal, que es diu, però és només perquè hi reflexioneu. Vull dir, si tenim clar què vol dir la limitació de l'esforç terapèutic, si tenim clar amb qui l'hem de consensuar, si tenim clar què vol dir deixar de fer o només fer, és una cosa que, ostres, jo me l'he pensada moltes vegades i no estic segura si formo part del Riker o no, però jo crec que sí, perquè fem coses amb un valor, amb un baix valor, a vegades pel pacient, no? pel que vol aquell pacient o la família d'aquell pacient. Es una otra mirada. Muy bien, ¿no? Y liga mucho con lo que ha dicho el doctor Feu, con lo de que hay que medir realmente lo que es importante, medir indicadores de calidad, pero aparte outcomes o resultados tanto relevantes clínicos como lo que realmente le importa al paciente. Entonces, bueno, yo creo que es muy coherente todo lo que va saliendo. Gemma, a ver, el punto de vista de enfermería. Yo igual seré una mica més pragmàtica i open mind, no? I a més, amb els dos dies que porto, tinc que ser així, no? Jo crec que hi ha accions de Riker que són difícils de portar en marxa i altres que són autènticament, podríem dir xurrades, no està bé utilitzar aquesta paraula, xurrades, no? I que a vegades aquesta xurrada acaba repercutint en poder fer altres coses, que si li dediques a esto, i dic temps, ja no dic ni diners, sinó dic temps, o inclús temes ecològics, no li dediques a altres, no? El temps és finito, vull dir que no això. Llavors, jo per exemple, tinc anècdotes, no? De l'hospital i un exemple, no? Jo me'n recordo els primers comitès de seguiment que sentia parlar de toallites de clorexina. El doctor Campisto li agafa l'atac de la toallita de clorexina i tal, i jo dic, ¿por qué en un institut sí o no? I jo deia, ¿y por qué lo hacen? I bueno, pregunté, i dic, hosti, si és una mesura d'eficiència, han demostrat en un institut que disminueixen les bacterièmies i tal, què passa aquí? Doncs posem-nos d'acord i parlem. I potser hem de deixar de fer no sé quin antibiòtic és més car i utilitzar un genèric o no ho sé, és igual. Vull dir, però que ens posem d'acord. A l'Ernest, que on el tinc, a l'Ernest Urgències, aquí. Jo com vinc també del món d'allà, dius, per què hem d'atendre un hospital de nivell 3, urgències de nivell 5? Doncs me lo qüestiono quan tenim aquí el radador, no? A tres passes, doncs QAPs i no sé què més. Clar, si això estigués ben... Ho dic perquè hi ha temes purament organitzatius, altres més de, el que he dit abans, no? Tecnològics i tal, però que ens ajudarien molt la vida a altres pacients i als professionals a dedicar-nos a altres coses. No és res més d'això. Un altre exemple que em va vindre al cap i aquest matí que a més s'ha presentat a nivell del Departament de Salut, un procés és la implementació en els hospitals de les infermeres de pràctica avançada, que els hi podeu dir així, en la primària gestors de casos i tal, està demostrat ja amb evidència que l'adherència als tractaments és molt més elevada i al revés, l'eliminació de tractaments que el propi pacient et diu que no farà, pues no lo quiero hacer, oye, es el primer propietario de la salud es uno mismo, y si no lo quieres hacer, ¿para qué demonios lo vamos a machacar y hacer 20.000 recetas y cosas? No sé, jo diria que hi ha coses micro i coses macro. I dos, en com pot arribar a la direcció? Jo sempre dic que una idea és un regalo. I a mi m'agradaria tindre molts regals cada dia. Igual que hi ha dos regals que hem de fer cada dia. I com estem, no?, la Setmana de Generositat, també l'agraïment de l'esforç que fem cada dia. I llavors dius, pues un regal és, tu tens una idea de que, escolta, això que estem fent és una tonteria, deixem-ho fer, o tens una idea millora com la que va tindre ahir el Gitaré, que dius, ostres, tu, potser que ens mirem, no? I no té cost econòmic. I una altra cosa que volia dir, i acabo, és que ja es vehiculitzarà la idea, però que també tinguis la valentia de dir-lo. A vegades els models organitzatius
para les idees. Llavors, que hi hagi la llibertat. Una cosa amb la Isabel, no? La creació de la comissió del programa de teràpia intravenosa, pues amb el doctor Martínez i tal, ens va dir, ai, gràcies. Diu, per què? Dic, i per què ens donen les gràcies? I diu, no, és que m'esteu ajudant a fer A, B, C. Ens va dir una sèrie de coses. Bueno, pues escolta, i surgió sin pensar quasi del tal. Vull dir, hi ha mil exemples diaris a l'hospital que t'ajuden. I un molt bo, l'últim, jo me'n recordo, vinc d'intensius, no? Que a les pautes mèdiques ens posaven tomar constantes cada hora. Això ho heu fet, ho heu viscut, si en infermera, segur. Quan es va treure els termòmetres de mercuri que servien per mantenir els bíceps de les infermeres, ara cauen una miqueta més, va desaparèixer prendre constants cada hora, perquè no té sentit. És a dir, apliquem el criteri clínic i la confiança també amb el criteri clínic. Muy bien. Perfecto. Pues venga, buena frase para terminar la mesa. Muchas gracias a todos. Yo no sé si alguien tiene doy permiso a una pregunta rápida, aunque no, me mirará no, mal Colla por el tiempo. Pero si no tienen nada que les queme ahora, cerramos y ya los pillan por el pasillo, ¿vale? Venga, un saludo y a los siguientes.